Hola, sóc el Pau Fernández Moreno de l'Escola Badruna Vall de Terrassa i avui us vinc a presentar el meu treball de recerca, o TDR, titulat Rehabilitation of a Rural Building in Galicia. Com podeu veure pel nom, és un treball que vaig elaborar totalment, completament amb la llengua anglesa i és un treball arquitectònic centrat en la rehabilitació d'una vivenda rural que pertany a la meva família i jo vaig tindre accés durant tota l'elaboració d'aquest projecte i està situada a Galícia. Diguéssim que el meu TDR està seccionat en dues parts, primerament la part teòrica i una altra part més pràctica. La part teòrica realment no té molta importància, sinó que són les bases que s'han de saber per realitzar un projecte d'arquitectura amb tots els seus aspectes formals. Això seria el que bàsicament he presentat i documentat en aquesta part més teòrica. Després, la part pràctica, em vaig centrar realment en exposar i documentar el que és l'estat actual de la casa, en el seu estat d'ara mateix. Amb això vaig realitzar diversos plànols, també vaig tindre l'oportunitat d'anar a Galícia per realment prendre les mesures i facilitar tot el que és el projecte i la seva elaboració. I després també em vaig centrar molt més en la meva proposta de rehabilitació, on vaig tindre en compte les diverses regulacions i normatives que hi ha en la regió de Galícia i vaig elaborar tot un procés de noves distribucions, nous renders per veure un producte final. Finalment, un cop escollit la distribució que jo volia fer i la proposta que jo volia fer, vaig elaborar un pressupost per veure i tindre en compte quant costaria dur a terme una rehabilitació d'aquest estil en un futur molt proper. Després també aniré ficant fotos per aquí de diversos plànols, renders que he anat parlant, imatges de l'estat actual i diguéssim que és això. El meu TDR no té molta part escrita, però sí que té molt treball, diguéssim, més tècnic darrere, utilitzant diversos programes tant d'arquitectura com AutoCAD o SketchUp. Després jo diria que els meus objectius els he obtingut, jo volia un treball de futur, diguéssim una rehabilitació d'algú passat i a sobre em va ajudar molt que sigués connectat amb alguna més personal, més familiar. I amb tot això dit, moltes gràcies per la vostra atenció i fins una altra.